Hola, jo sóc la Natàlia Martínez i avui us parlaré sobre les extincions dels animals, concretament sobre per què és important conèixer les espècies extingides per poder preservar el futur de la biodiversitat. Bé, segurament quan ens parlen d'extincions el primer que ens ve al cap són els dinosaures, restes fòssils, excavacions arqueològiques o de forma més actual el canvi climàtic. Totes aquelles espècies que en un futur això comportarà l'extinció. De fet, jo he intentat classificar les extincions en dos grans blocs. Per una banda trobem les extincions massives més passades i per altra banda les que en diem extincions en curs, que realment són aquelles que van començar fa 100.000 anys però que continuen encara a dia d'avui. Quan parlem d'extincions massives passades, bàsicament parlem de 5 grans extincions que van passar fa milions d'anys i que van comportar l'extinció de més del 60% de les espècies que hi havia en aquell moment a la Terra. I totes aquestes es caracteritzen perquè van ser degudes a catàstrofes naturals. De fet, potser la que ens ve al cap és la 5a extinció massiva, que va comportar la pèrdua pràcticament de tots els dinosaures i va ser degut a l'impacte d'un asteroide. Però jo en aquesta presentació em volia centrar en aquestes, amb les que anomenem en curs, que estan molt correlacionades amb l'expansió i el creixement de les poblacions humanes. Per tant, parlaré sobretot des d'extincions més prehistòriques, que van començar amb els primers establiments dels Homo sapiens moderns, fins a les ciutats més modernes, fins a aquestes grans civilitzacions que coneixem a dia d'avui. De fet, diversos estudis ja comencen a trobar aquesta correlació entre extincions i dispersió de poblacions humanes. De fet, en aquest estudi van veure que a mesura que els humans sortien del continent africà i s'anaven dispersant i creixent en població, també ho feien el nombre d'extinció d'ocells i es creu que podrien haver provocat fins al voltant de 1.500 espècies extingides d'ocells. I altres estudis també ho corroboren, en aquest cas amb els mamífers, que a mesura que aquestes poblacions humanes anaven arribant a diferents continents, també ho feien les extincions de grans mamífers. I aquí van poder veure que més de 178 espècies de grans mamífers ja estaven extingits. De fet, algunes de les extincions més famoses, per exemple, seria el cas del dodo. El dodo era un ocell de la família dels columbiformes, que són els coloms. Era un ocell que era endèmic de l'illa de Maurici, que es caracteritzava per ser molt gran, perquè no volava pràcticament i perquè no tenia por dels primers colonitzadors. Per altra banda, pels primers colonitzadors, el dodo era el més similar que havien vist a un pollastre, per tant, era una font d'alimentació. Llavors el van començar a caçar, però no només es va extingir per aquesta caça tan exhaustiva, sinó que també ho va fer per la introducció d'espècies invasores, com comentava l'Edu, i concretament va ser per l'arribada completament accidental de les rates, que venien amb els vaixells que anaven arribant a les illes, i també per l'arribada dels gats domèstics, fins que el 1681 es va extingir completament. I un altre cas, potser també molt conegut, és el del passenger pigeon o el colom migrador, altre cop un ocell de la família dels coloms. Aquesta era l'au més abundant del continent nord-americà. De fet, es calcula que hi havia uns 3 bilions d'individus d'aquesta espècie i com a dada curiosa, la gent acostumava a dir que el cel es tornava de color negre cada cop que l'ocell migrava de la quantitat d'animals que hi havia. I què va passar? Que al segle XIX, quan van arribar els primers europeus, van decidir que era una espècie ideal per comercialitzar-la i donar a conèixer el continent nord-americà a la resta de països i, a més, entre les famílies més riques es va posar una nova moda, que era la de fer el tir a l'arc, el tir al plat, però en comptes de fer-ho a un plat, ho feien amb aquests ocells, fins que en menys de 100 anys es va extingir completament. Ara bé, només coneixem això de les espècies extingides, només sabem en quina època es van extingir o per què ho van fer. Doncs bé, per la majoria d'espècies tenim restes òssies, ja siguin en millor o pitjor estat de conservació, i per les més recents també podem tenir exemplars preservats en els museus d'arreu del món. Aquesta informació ens ha pogut obtenir informació sobre la morfologia, sobretot com de grans eren les espècies i també sobre la zona geogràfica en la que habitaven, en funció d'on s'havien trobat les restes òssies. De fet, els científics van poder arribar a dues grans afirmacions que es podien extrapolar a la majoria dels animals. Per una banda, van afirmar que les illes són epicentres d'extincions, ja que la gran majoria de les extincions han succeït en les illes i tot i que les illes només representen un 5% de la massa terrestre del món, representen més del 80% de la biodiversitat que coneixem. I per altra banda, també van veure
que quan més gran era un animal, més possibilitats tenia d'extingir-se. De fet, en aquest exemple del continent nord-americà, bàsicament s'observa com les espècies de mamífers més petits, com podien ser els ratolins, havien anat sobrevivint al llarg dels anys, mentre que les espècies més grans, com per exemple els mamuts, s'havien extingit. Ara bé, no només podem arribar a conèixer això, és a dir, no només podem conèixer la morfologia de les espècies, també podem saber com eren a nivell ecològic i també com eren a nivell de comportament, si eren més tímides o menys, si eren molt atrevides, de què s'alimentaven, on vivien. I de fet tota aquesta informació ja fa anys que existeix i que està a la literatura, però fins ara mai ningú s'havia encarregat de recopilar-la o no s'havia considerat que era una font científica. De fet, m'estic referint a tota una sèrie de descripcions naturalistes, il·lustracions, etc., que van començar a sortir amb l'arribada d'aquestes expedicions no tan grans que van anar per descobrir el món. Doncs quan arribaven a les illes aparentment inexplorades, tant mariners com naturalistes es quedaven fascinats per la fauna i la flora que hi havia i començaven a descriure amb molt de detall no només com eren a nivell físic, sinó també com es comportaven. I això a dia d'avui ha servit com una gran font de coneixement per saber com eren aquestes espècies més enllà de la morfologia. Però què passa per aquelles espècies per les quals només tenim restes òssies i no tenim cap mena de descripció? Doncs bé, aquí és quan entren les eines més modernes. Nosaltres ens referim com a machine learning i bàsicament significa entrenar a una màquina. És a dir, nosaltres li donem dades a un ordinador i aquest ordinador s'encarrega de trobar patrons que per nosaltres seria impossible de trobar. Això és una nova tècnica que a poc s'estan introduint, sobretot en els estudis d'ecologia, i ho estem intentant fer en el meu grup de recerca, ho estem intentant fer ara amb ocells, perquè bàsicament són els animals que més dades es tenen, tant d'extinció com de dades en general. Però la nostra idea és que això pugui ser extrapolable a altres espècies d'animals en un futur. De fet, el nostre primer objectiu és arribar a saber com eren aquestes espècies extingides a nivell físic. Sobretot m'estic referint perquè molts cops només tenim o bé restes òssies que estan molt degradades o només tenim un únic os, i era molt difícil saber com era aquest animal, quin tipus d'ales tenia, etc. Llavors, el que estem intentant fer és mesurar les restes òssies que queden de totes les espècies d'ocells extingides i, a més, estem incorporant informació per a aquelles espècies que tenim els individus preservats, és a dir, que encara hi ha pell, i estem afegint informació sempre que hi hagi de si volaven o no i de com de grans eren. I tot això sempre es complementa amb informació de les espècies d'ocells vives, perquè sempre és millor per al model perquè pugui predir amb més exactitud. I gràcies a això, al final, acabem podent crear una estructura 3D de com hagués set físicament aquest animal. En aquesta imatge, per exemple, teniu com hagués set la huia, que és un ocell extingit, i això ho hem pogut reconstruir a partir de totes aquestes dades que hem obtingut. I l'altre objectiu és poder saber de què s'alimentaven aquestes espècies, és a dir, si eren herbívores, si s'alimentaven de llavors, d'altres animals, etc. I no només això, sinó que sabem que tot i que la majoria d'espècies tenen una dieta preferent, és a dir, generalment s'alimenten, per exemple, de llavors, també són espècies oportunistes. Què significa això? Significa que en cas que no puguin accedir a la seva font d'alimentació, ja sigui perquè és escassa o bé perquè si suposa un esforç massa gran accedir-hi, aquestes poden optar a alimentar-se d'altres fonts d'aliment que estiguin disponibles en aquell aliment. En aquell moment. Per exemple, potser el 80% del temps una espècie s'alimenta de llavors, però en cas que no hi sigui, aquest 20% restant, doncs un 10% ho fa d'insectes i l'altre 10% d'animals morts. Llavors nosaltres amb aquestes tècniques podem arribar a predir la dieta preferent i també els percentatges en els quals podria variar i alimentar-se de diferents tipus de dieta. I això ho estem fent gràcies a tot. Primer, estem utilitzant dades d'espècies vives, d'ocells, i per tant estem trobant una correlació entre la morfologia i el tipus de dieta. Per tant, tenir un tipus de morfologia et fa tenir un tipus de dieta i després, amb tota la informació que hem obtingut de morfològica per a les espècies extingides, ho estem podent també fer per a les espècies extingides. I de fet ja tenim dades i està funcionant. Però ara bé, després de tota aquesta explicació de com conèixer les espècies extingides, potser la pregunta que tots ens faríem és i si ja estan mortes, per què volem saber com eren? Doncs a nivell científic podria dir moltes raons perquè serien importants, però potser més a nivell de societat. La primera seria perquè fins ara s'ha assumit que quan una espècie s'extingia també ho feien tots aquells trets que l'havien portat a l'extinció, totes aquelles característiques que la feien més propensa.
Fa un moment us deia que aquelles espècies més grans o més gegants s'havien arribat a extingir. I fins ara es pensava que actualment ja no teníem aquest problema, ja no ens havíem de preocupar de la mida de les espècies, perquè ser gran ja no era important. Però hem vist que això no és cert. Hem vist que, coneixent les espècies extingides, hem pogut veure que aquests trets continuen estant presents a dia d'avui. No s'han extingit com pensem. Simplement no són tan extremistes, però continuen havent un espectre en el qual fan que encara siguin propenses a l'extinció. De fet, a dia d'avui ja es consideren que hi ha 44.000 espècies que estan en risc d'extinció i aquestes només són les que es tenen controlades a nivell de natura, però n'hi ha moltíssimes més a les quals no es té cap mena d'informació ni cap mena de... no se sap en quin estat de conservació actual estan. I si podem saber com eren les espècies extingides i, per tant, quins trets fan que unes espècies siguin més propenses que d'altres a l'extinció, podem arribar a preservar les espècies en un futur perquè no s'arribin a extingir. I, finalment, perquè és molt important saber com afecten les extincions als ecosistemes. Els ecosistemes funcionen gràcies a la interacció de moltes espècies. I això ho fan perquè cada espècie té una funció que pot ser única o compartida, però que rep el nom de rol ecològic o rol ecosistèmic. I aquestes funcions fan que els ecosistemes siguin estables i es mantinguin. Què significa un rol ecològic? Significa que, per exemple, una espècie determinada s'alimenta, per exemple, d'un arbre. Per tant, s'encarrega de dispersar aquests fruits que dona aquest arbre, aquest tipus de llavor, i pot ser l'única espècie en tot l'ecosistema que sigui l'encarregada de dispersar aquesta llavor. Si aquesta espècie desapareix de l'ecosistema, ningú podrà desplaçar aquesta llavor i això comportarà que, conseqüentment, aquest arbre no creixi, acabi desapareixent i, conseqüentment, totes les espècies que depenen d'aquesta planta. De fet, això és una representació il·lustrada de com hagués estat un tros concret de l'illa de Maurici. De fet, tots aquests animals que veieu en aquesta imatge eren herbívors, dispersaven diferents tipus de llavors i actualment no queda viva cap espècie d'aquell. Només aquesta tan petita que teniu aquí dalt, que és un ocell molt petit de la família dels falcons, i a dia d'avui aquest tros de l'illa de Maurici es veu així, que és una zona completament deserta. I això simplement va succeir perquè una única espècie es va extingir. I justament era una espècie que era l'única de l'ecosistema que s'encarregava de dispersar la llavor que donava vitalitat a moltes altres espècies. Llavors, fins aquí simplement recordar que és molt important conèixer les espècies extingides per poder prevenir o saber com funciona aquest efecte dominó. Science Queers.